Pont de la Puríssima ha estat un pont excepcional, ha estat molt bon pont. Avui l'estació d'esquí ha estat en ple funcionament, amb gruixi interessants de neu, de molt bona qualitat de neu. Ha recebut durant els dies de pont 70.000 esquiadors. L'ocupació en la Val d'Aran, els dies principals de pont ha estat de 82,66%. Hauem de tenir en compte que això ha repercutit no sols en l'estació en els hotels, que són les dades que recebem, sinó també en totes les empreses del sector turístic de la Val d'Aran que han hagut una bona tempsada. Cal dir que també ha repercutit a tota la Val d'Aran, no són que a la part de Naut Aran i de Viella, sinó que també ha repercutit també a la zona de Baix Aran. Enguany hem començat ja a comptar del 1 de desembre a l'estadística d'ocupació, que ja hem de més hotels des de força anys i de més càmpings. També l'hem començat a de més allotjaments d'ús turístic. També han hagut una bona ocupació. La veritat és que les dades de Pont de la Puríssima han estat molt bones. Nosaltres consideram i hem confiança en que els de Nadal també seran, perquè hauem gruixi de neu, hauem l'estació en ple funcionament, en ple rendiment, s'estan treballant molt per preparar la temporada, o sigui, per preparar les setmanes de Nadal, però hauem confiança de que Nadal tornarà seran 2 setmanetes bones en el sector turístic de la Val d'Aran.